Molt bé, ja ho tenim tot. Juan, benvingut. Molt bona tarda. Un cop més, i avui veig que tornem, com l'últim cop que vas venir, amb el tema dels ous. Sí, avui continuem amb els ous perquè és un producte que trobem tot l'any, és barat i fotrem també una miqueta de patata, que també és... És el teu, Patata, huevo, patata, chistorra, tot el que sea así... Remenar, Remenar. Et veig picantó avui, Bueno. Et veig bastant posat. Doncs va, no se'n parli més. Què hem de fer avui? Mira, avui el que farem serà uns ous trencats, però una miqueta a la nostra manera. En comptes de fer la patata fregida, que ho podem fer com ho fan en molts llocs, agafar patata, fregir-la, ficar-li un ou ferrat a sobre, el que farem és una patata talladeta panadera. Això serien els ous estrellats? Els ous estrellats. No és exactament els estrellats, però els estrellats. Això és ferrat, és com un ou ferrat, esclafat a sobre de la... Exacte, i el trencat és que el trenquen dintre... T'ho trenques tu o dintre de la taula? Jo, de bon rotllo, però ens maregeu, Bueno, som així d'especials cuiners. Ous amb patates i xistorra. I punto. Venga. I punto, no nos peleamos, va. Dale, què faig jo? Aquesta recepta és molt senzilleta. Agafarem la patata panadera, agafarem la patata, en aquest cas Mona Lisa, i la fotrem panadera. Que panadera serà rodanxes una miqueta gruixudes. Val, això si tinguéssim mandolina... No és necessari embrutar una mandolina per fotre 4 patates. És que jo tinc mandolina i sempre busco qualsevol excusa per fer l'anat. Ah, bueno, però això ja depèn de tu. Escolta'm, això ja ho hem netejat amb pell, no? Amb pell, nosaltres la fiquem dintre del restaurant amb pell, perquè la pell es menja. Val, l'escapcem una mica i aleshores què anem a buscar? Una miqueta més gruixut. Sí, així? Sí, així. Guaita, anem a buscar això. Ara el repte és que em quedin totes així. Segur que ho aconsegueixes. Sí, home, sí. Tu ves fent la rosca al presentador, que després ens ho menjarem igualment. I n'hem de fer gaires? Doncs farem per 2 racions. Tu, mentre vas tallant la patata, farem com l'altre dia. Farem els ous a baixa temperatura, 63 graus... Amb el runner, no? Amb el runner, l'hem tornat a portar. Llavors agafarem un parell d'ous, perquè fem un parell de racions. Escolta'm, l'apuro, la patata? Sí, apura. Perquè la farem servir tota. I després aquesta patata... Sí, que no està l'horno pa bollos. No està. No se suele decir. Està l'horno pa patates avui, perquè les farem al forn, Les farem al forn. Molt més sanes, no t'emporten tant de greix. Amb menys oli. Què em faig, dues? Sí, farem un parell de patates, una per persona. Vinga, doncs. Mentre tu vaig preparant-te la safata. I aleshores, amb herbes, no? Fotrem unes cervetes d'aquí del Mediterrani, una miqueta de romero. Si són herbes del Mediterrani vol dir que qualsevol cosa que podem collir del bosc, diguéssim. Sí, mentre sigui legal, cap problema. Romaní, farigola, potser fonoll massa fort, potser... Fonoll... Jo no el ficaria. Jo ficaria el que s'ha fet servir sempre, romero, tomillo... Alfàbrega, potser també. Alfàbrega sí, perquè és una miqueta fresquet. Què més podríem posar-hi? Julivert? Julivert... Home, més fresc que el julivert. Alfàbrega? El cilantro. A mi m'agrada més el cilantro que el d'això. Tens raó. Però... no, jo faria, ja et dic, nosaltres ho fem així, romero, laurel i una miqueta de tomillo i... Jo era per donar idees al personal, perquè després, si il·luminen i ho volen provar i no tenen romaní farigola, doncs... Doncs el que tinguin a casa, això cap problema. Llavors ara fotrem una... Sense més? Sí. Una capeta... Una base. Una base... Mira, Ferran, mira com fem una base. Sabies que estem fent una base, ara? A més, totes exactament de la mateixa mida, ho veieu o no? Ara es poden cavalcar una mica o no? Sí, cap problema. Passa que fotrem una capeta de sal per no salar-les i de pebre. Aparta, què més? Tot l'altre ho poso, els culs aquests? Sí. Que té de dolent el cul. No, res. Mare de Déu. Això em recorda una mica la gratin dauphinois. La gratin dauphinois que vas posant patata, espècies, sal, pebre, formatge, patata, espècies, sal, pebre, formatge... Sí, però això... I després cap al forn. Sí, però això és una altra història. Això és més com la patata quan fem el pollastre rostit, que fitem la patata a baix. Perquè a més l'oli l'has posat a baix, per sobre no? Per sobre també es podria ficar, però l'hem ficat a baix perquè en aquest cas no tenim paper de cuina. Com no tenim paper de cuina i no volem que... Paper de forn. Paper de forn. Perquè això poses paper de cuina al forn aquí, fots un incendi
que fas història. Bueno, Què llavors més? serien al caliu, no al forn. Sí, serien a la flama. I I tirem ja les herbes o...? ficarem les herbes, ara mateix. Jo em dedico a l'all. Vale, a l'all només el matxaquem. Perfecte. És això? Això, Amb pell i tot? amb pell i tot. Així? Així. Fotem una miqueta una miqueta més d'all, que hi ha alegria. Un altre? Sí. 3? Jo, escolta'm, tinc la màquina a punt, Jo vaig fent alls. I a més m'agraden. Sí, sí, nosaltres fiquem bastant d'all. L'all és el rock and roll de la cuina. Mira, el distribuirem una mica. A l'all i la guindilla, que a mi el picant m'agrada molt. Però aquí no en tenim. Tenim una mica de pebre vermell. No, però en aquest cas no fa molts, falta. No. Sí, jo volia posar una mica el toc veu malista aquí i no m'ha deixat. El toc veig que també t'agrada el picant, eh? Sí, home. Picantón? Bueno, perquè després, quan veus una mica, és amb més ganes. Sí, bueno, sempre diuen que el picant és una miqueta pel dolor. Quina tolerància tens al dolor? Ah, sí? Sí. Uau, m'estàs dient que sóc un fortachón. O un poquito masoquista. Vale, fiquem una miqueta de vino de Jerez, Molt bé. que una miqueta de cuina Per tant, andaluza. sal, pebre, espècies, els alls, l'oli, la patata, com li has dit? Panadera. Panadera. Com ho has dit, això? Talla panadera. Vale, És el tall. Val, perfecte. És una miqueta gruixut. Doncs cap I al això forn? al forn, 180 graus, durant uns 35-40 minuts, depenent una miqueta de com vagi. A 180 graus i vinga, una mica de canya. Esperar que es faci. Esperem. Anem fent la xistorra de mentre? Mentre es fan les patates, ens esperem una miqueta perquè arribi fins la xistorra, perquè la podem fer a última hora. Sí? Val. Sí, mentre també més o menys és el que triga els ous i la patata, triga uns 40-45 minuts. Doncs fem temps. Podem fer una miqueta de temps mentre arriba. Perfecte. Bé, Joan, ja tenim les patates al forn, ja portaran una estoneta. Sí, i ara mentre s'estan acabant, el que farem serà tallar la xistorreta, no tota, No? No. Quanta? La meitat? solo la puntita, Solo la puntita? solo la puntita. Jolín, sempre tallant el rotllo, tu, Sí, sí. Va, que estàs molt esbarat avui. Calentem Què, una a miqueta daus? la safata, A daus? no, a rodanxes. Però grosses o una cosa No, una així? miqueta finetes, bueno, una miqueta al gust de cadascú. A mi no m'agrada O sigui, al meu gust, que Exacte. faci el que em doni la gana. Bàsicament. Ara ens entenem. A la cuina es tracta d'això, no? De O fer-ho sigui, que... Jordi, no preguntis tant i fota-li canya. I treballa. I que que treballa. és el que paguen, va. Sí, però en canvi tu estàs aquí mirant-ho, vull dir, fes alguna cosa amb els ous, espavila't. Els traurem de seguida. Ah, val. I és que això tampoc té gaire feina. No sé si va que contar... les- És que te tengo que controlar. porque Vaya- soy muy hábil con el Vaya cuchillo. cuiner que hem fitxat avui, vaya recepta que no porta feina. Home, ja ens està d'això- bé, D'això es però... tracta, no? De tant en tant menjar bé i que no tingui gaire... Això sense oli ni res, que Sense ja té el oli. greix de la xistorra, La xistorra té molt de greix i ella mateixa ja va suant. Molt bé. Sua una miqueta i quan agafi una miqueta de color Val. ho ficarem. Mentre es fa la xistorra, li donem una miqueta més Sí, de canya. de potència, podrem treure la patata. Què et sembla? Traiem ja? Sí, perquè com hem dit, la patata i l'ou més o menys. Ferran, vols venir a Trigues veure el com han mateix? quedat les patates? Perquè... Agafa el mantel... Sí, no? Que ara cremaràs. és quan em cremo. Molt bé. Te les poso aquí, que si no comença a Fiquem picar tot. aquí, sí. I Molt bé. mentre es fa la xistorra, comencem a emplatar. Què et sembla? Sí, perquè de fet la xistorra Es fa de seguida. només s'ha de fer i ja està. Com els pèsols, le ensenyamos el calor. Que suï una I miqueta. ensenyem el calor. Ets un poeta, eh? Sí, de callejero. Li donarem una mica més de canya en aquest extractor tan xulo que tenim, supersònic, amb Vale. totes aquestes llums. Mentre, em passes el... Quin? Aquest? Sí. Això ho feu molt els cuiners, oi? Hop! Sí, el truco no és a dalt a baix, és davant a darrere. Correcte, em faig bé, no? No, davant darrere, sense dalt i a baix. Però si no ho estic fent davant i darrere. Ara sí. Ara sí. Doncs, per emplatar, O sigui que para ja, no, Jordi? Va, una para. miqueta més de color, podem anar fent. Mentre es fa, nosaltres per emplatar el que agafem són unes petites parisiens que fem servir com a plat al restaurant. Això a casa en dèiem unes paelles de ferro colat.
Sí, o parisien també es diuen. O sigui, m'estàs dient que tinc parisiens de mida XXL i no ho sabia? Doncs si la tens a casa, sí. Sí, ja tenim. Doncs anem ficant les patatetes amb una miqueta de gràcia. L'all el posarem? No, només agafarem la patata. Perquè l'all al final el que volíem és que ens donés aroma. Jo, ja saps que jo sóc molt fanàtic de l'all. Jo, com que el tenim escalivat i a mi m'agrada molt, jo el faria a trossets ben petitonets, que ja sé que quedaria molt pastós, però a sota de l'ou hi posaria l'all. Ja ho he dit, ja ho he dit. Doncs No, mira, ja tens feina. Vale. Ara t'escolto. Això serà ràpid. Al final, l'all... Al final la cuina no... És això, improvisació... Molta improvisació i que estigui bo. Molt bé, Joan, jo vaig fent l'all. Sí, jo vaig fent una miqueta Tu et veig molt valent, que no et cremes ni res, tu. Home, nosaltres a la cuina sempre estem agafant les coses calentes amb les mans i ja estem una miqueta acostumats, la veritat. Perquè jo quan l'he tret del forn amb el drap cremava, però et veig aquí tan esplèndid i tan agosarat, tan valent. Bueno, ja et dic, és la costum. Al final és el treball de cada dia. Molt bé. Doncs mira, ja tenim feta una miqueta això. Jo també tinc els alls, jo només agafem això, ho traiem d'aquí. Molt bé. Em deixes posar-hi una mica el toc veu malista o no? Vinga, fica-li el toc, que portis alguna coseta. Que porti alguna de bo, no, aquesta recepta? Mira, això és l'all que l'hem tallat, acabat d'escalivar, està molt desfet, aleshores, evidentment no té aquell gust tan fort com l'all cru o l'allioli quan ens el tastem, que és realment fort. I aleshores aquí en posarem a la base, però això ja et dic, out of recepta. Però segur que queda el mar de bé. Mira, i ho posarem a la base de l'ou. Ja està. Gràcies, Juan, m'has deixat posar una mica el meu toc. De res, hay que aportar. Llavors ficarem l'ou. Agafarem com l'altre cop, un cacharrito, que tenim per aquí. Jo ja estic de mentres. I tenim-ho o què? Ja ho tenim, gairebé ja estem enllestits. Fiquem amb molt de cura obrir l'ou a baixa temperatura. És el que vam dir, és un ou que es pot fer també al tret de vaixella, si voleu. Escaldat, fet una miqueta amb... Podeu fer de veritat com vulgueu. Fregit. El que passa que així sembla com més sa, no? A l'ou una miqueta sense tant de greix, aquest plat. Home, però tenim el greix de la xistorra, Sí, he dit sense tant, no sense gens de greix. Val, compro. Jo et vaig preparant aquí l'espai del bodegó, Perfecte. Doncs, com l'altre cop, agafem l'altre ou amb una miqueta de carinyo, que no es trenqui. Jo vaig obrint un Parvus Syrah de la DO Altalella, que com cada programa ens ajuda a maridar tots els nostres plats. És un vi jove. I així ara una miqueta de xistorrita. Això ho podries fer amb xoriço, si vols, ho podries fer... Cansalada. Amb cansalada, pernil salat, amb foie. Imagina't, botifarra crua també. No sé, i de perol què et sembla? Botifarra al perol, botifarra tarragada també, girella del Pallars i de l'Alta Ribagorça. No? Sí, aquest tipus de... És com una morcilla, la girella, feta amb arròs, però és amb carn de xai. No la sabies, aquesta, Aquesta no la coneixia, la veritat. És que tenim molts tipus de botifarra aquí a casa nostra. Sí, això és veritat. Hi ha una cultura d'embotir la carn important. Llavors, aquest plat el bo és que pots fer-ho com vulguis. Pots marinar, al final, els huevos i patates a tothom agrada i
i el marinatge que li fiqueu d'una miqueta de proteïna és el que vosaltres sap. Bueno, jo ja et dic, ara t'ho diré. De moment farem una mica de... Sí, és un cirà fresc, un vi jove, que amb la xistorra, que és potent, ens ajudarà a netejar. Bé, no t'avalem més, nosaltres anem a tastar això, ho maridarem. I els altres, recordeu tot això a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i fins al proper programa. Gràcies per tot, Juan. De res, a tu. I salut! Que vagi bé.